L'objectiu és, partint d'una rigorosa i d'un rigorós estudi i anàlisi de la realitat, dissenyar aquelles línies que són estratègiques per dotar el sistema i el model universitari català de la màxima estabilitat i que se li permeti mantenir els nivells de qualitat assolits a l'actualitat i també els nivells d'equitat.